Que bèstia, no? Joder, es mou i no puc. Tu l'has fet el vídeo? Sí. Perquè és impressionant el que sap aquest tio. Hòstia, baixen. Hòstia, s'ha enganxat tant que poden pujar. Poden pujar a l'helicòpter. Aquest tio en sap un colló. No ho veus? Ha baixat un tio. L'ha descarregat. I en sap molt aquest tio. Aplaudeix perquè tela, Tela marinera.